Benvinguts al primer alcalde respon de la temporada, el programa d'Olot Televisió que repassa l'actualitat dels diversos municipis de la comarca. Comencem el viatge pels consistoris garrotxins a Sant Feliu de Pallerols. Ens trobem a l'Espai Natural dels Arbres d'en Casals, a Sant Feliu de Pallerols, amb el seu alcalde, Joan Casas. Bona tarda. Hola, bones. Precisament aquí on estem, Joan, és on hi ha l'exposició Art entre llunes i volcans, de la Júlia Rubio i la Lola Picard. Com heu valorat aquesta exposició que ha mobilitzat a tanta gent del poble? Bueno, és una exposició, jo diria, que ha sigut una novetat molt important, no tan sols a Sant Feliu, sinó és una exposició que s'ha fet per primer cop a la comarca La Garrotxa. És una exposició d'art, de cultura, en el que hi ha participat moltíssima gent. Jo parlaré de memòria, però crec que hi han participat unes 250 persones, artistes, unes 250 persones, i ha sigut espectacular la gent d'arreu que ha vingut a visitar. Si tu vens a veure aquesta exposició i tu no coneixes el significat de l'exposició, tens un sentit, però si realment t'expliquen el sentit cultural de l'art, del treball, de fet, dels propis artistes, tenen-nos compte d'una realitat, molt important, i que, per tant, penso que ha sigut una oportunitat nova que ens han donat la Júlia i la Dolors, una oportunitat nova amb una cosa atractiu, una cosa cultural i una cosa lúdica, que hi ha hagut gent que ha vingut d'arreu a visitar-ho, i penso que n'hem d'estar molt orgullosos. Crec que ha sigut un èxit, tant de participació com de visita, i el que voldria remarcar que és una exposició que ha nascut aquest any, però que té que tenir una continuïtat afegint-s'hi amb molts altres artistes, i que penso que serà un referent abans de pocs anys a la comarca de la Garrotxa. Un dels temes a l'ordre del dia dels ajuntaments de tota Catalunya és el referèndum de l'1 d'octubre, Joan. Com es posiciona l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols respecte a això? Cedirà espais municipals? Bé, l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols sempre, com no pot ser d'una altra manera, sempre ha estat al costat del poble de Sant Feliu. La majoria de la gent de Sant Feliu vol votar, volem votar, la majoria de la gent de Sant Feliu, i per tant, com no pot ser d'una altra manera, l'Ajuntament estarà a disposició, posarà a disposició totes les eines necessàries perquè es pugui votar en aquest dia. Per sobre d'això, jo sóc una persona que m'agrada ser molt democràtic. Jo crec que puc tenir el meu propi sentiment independentista, que el tinc, però sóc democràtic i, per tant, sóc l'alcalde de tot el poble de Sant Feliu, i penso que respecto totes les opinions que hi puguin haver, diverses a dintre el poble, les respecto totes, com no pot ser, he dit abans, com no pot ser d'una altra manera, però bé, la gran majoria, nosaltres sempre respondrem la majoria de la població. La majoria de la població vol votar, i nosaltres, tal com vàrem prometre a l'hora de prendre posició de l'Ajuntament, que ens posàvem a disposició del govern de la Generalitat, jo sempre dic, per sobre l'Ajuntament de Sant Feliu i el president de la Generalitat. I mentre no es digui el contrari o no es demostri el contrari, nosaltres per sobre ens devem al nostre govern, al govern que legítimament va aprovar el poble de Catalunya, i per tant ens devem a ells. Si la Fiscalia el cités a declarar per col·laborar amb aquest referèndum, com actuaria vostè? Jo, si la Fiscalia me diu que tinc d'anar a declarar, iré, amb tota normalitat, iré, diré el meu sentiment, diré la meva expressió, el meu rebuig. Jo penso que no es havia d'arribar aquí, que es havia d'arribar amb un acord abans, i que, per tant, el meu rebuig, la meva inquietud, la meva decepció per part del govern de que no ha posat les eines, jo crec que això no es transmet al més dèbil per poder vèncer, i això no hi estic d'acord. I per tant, iré amb tota normalitat, evidentment, iré a declarar amb tota normalitat, com ja he anat en algun cas a declarar, i per tant, jo no tinc res a amagar, i per tant, iré a declarar amb tota llibertat, i a més, amb totes les ganes d'anar-hi, vull dir, sincerament, amb totes les ganes d'anar-hi, explicar quin és el meu posicionament, explicar el per què Sant Feliu posa a disposició del poble
les sales i l'Ajuntament està al costat del poble perquè majoritàriament la gent del poble ho vol. Per tancar ja aquest tema, Joan, creu que es farà aquest referèndum? Jo tinc dubtes, jo m'agrada dir el que penso, no m'agrada dir... Jo tinc dubtes, penso que sí, que hem de lluitar tots per fer-lo, i si no es fa, si el govern no deixa fer aquest referèndum, penso que se'n farà un altre, i se'n farà un altre relativament aviat, i per tant, l'únic camí que tenim és la democràcia, i l'únic camí que tenim és expressar-se allò que... els sentiments dels catalans tenim en aquest moment. Passem a un tema ara més social, Joan, tot el tema que engloba la recuperació dels horts d'en Soler. Heu tingut aquí al poble una quinzena de voluntaris internacionals. Com ha sigut l'impacte d'aquesta visita i el projecte de Resilience Earth? Bé, nosaltres va néixer un projecte en el que ja té 3-4 anys de vida, que és el projecte de recuperació dels horts de Soler. Recuperació dels horts de Soler són uns horts en què són propietat de molta gent del poble i que els ha cedit per tota la gent que en algun moment determinat vulgui un hort, però que també a la vegada serveixi com a cultura, com a ensenyament, aprendre sobretot la part més ecològica de la nostra terra i que, com he dit, d'ensenyament, d'aprenentatge i de compartiment. En aquest sentit, aquest any s'ha organitzat un camp de treball que hi han participat gent de tot el món, de 10-12 nacionalitats diferents, des de Mèxic, Rússia, Canàries, a diferents llocs del planeta, en el que hem compartit, hem après, hem treballat, però que jo posaria més en valor l'aprenentatge d'uns als altres. Ells han marxat d'aquí aprenent els nostres costums. Sempre parlo de part més ecològica, i nosaltres hem après d'ells. I penso que ha sigut un treball molt enriquidor, un treball culturalment molt i molt enriquidor, i que a la vegada també posa de manifest que aquest projecte va agafant forma i que va treballant. A nivell del projecte en si, s'ha fet algun pas endavant en la conducció d'aquestes aigües pels horts d'en Soler? Sí, s'han fet un format de basses de recuperació amb tot, amb l'aigua natural de recolliment. S'ha fet tot aquest treball d'accés, de neteja, i que per tant ara ja passem a la fase, diríem, de més constructiu, diríem, ja de posar-ho en funcionament. A nivell d'inversió pública, quines actuacions contempla l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols? Bé, nosaltres ara fa pocs mesos que vàrem fer la primera fase de la construcció de la piscina. La piscina, hem de recordar que era privada i que el Maurici la propietat la va cedir al poble, i per tant aquí tenim una inversió anys vista. Aquest any hem fet una inversió d'uns 90.000 euros en el qual l'hem adequat per poder complir la normativa, i per tant ha estat en funcionament, tot i que hem hagut d'anar molt de pressa, però ha estat en funcionament aquest estiu, que per cert ha sigut un estiu en el que s'ha disfrutat moltíssim. En aquest moment també tenim, es posarà en marxa una nova fase de la reconstrucció del Castell d'Estoles. La reconstrucció del Castell d'Estoles és un projecte liderat per la Diputació de Girona i col·laborant-hi a l'Ajuntament de Sant Feliu, però que el màxim import el porta a la Diputació de Girona, i que anem recuperant el que és el Castell d'Estoles, tant a l'entorn com la seguretat, com l'accessibilitat, tot perquè fer el castell una obra cultural, artística i, diré més, una obra de visitant, de visitant pràcticament d'obligatorietat al turisme que ens visita la Vall d'Estoles. Per tant, l'Ajuntament de Sant Feliu ha cregut amb la sort de la Diputació de Girona, que any rere any s'està fent actuacions, i ara en aquest moment estem a punt d'adjudicar una altra actuació d'uns 25 a 30 mil euros que anem fent cada any, i que gràcies a aquestes petites injeccions que fem cada any hem recuperat ja molta part de Castell d'Estoles, i que penso que podrem anar treballant constantment per tenir
tot l'entorn com es mereix. Per tant, és una bona notícia. També tenim la notícia en el que fa 3 mesos es va posar la primera pedra al Centre de Serveis de la Gent Gran i que en aquest moment s'hi està treballant d'una manera valenta i que es preveu de cara a l'any que ve ja posar-ho en funcionament a principis d'any i que per tant volem posar un centre de serveis de la gent gran que cobreixi Sant Feliu però també part del territori, en el qual jo penso que és una bona notícia no tan sols per Sant Feliu sinó també per l'entorn dels municipis del costat de Sant Feliu i que, per tant, també per la comarca de la Garrotxa. I anem fent allò que ens vam comprometre, pas a pas, dintre les possibilitats que tenim. Això no deixa que una de les coses que hem volgut fer a l'Ajuntament aquests últims mesos, aquests últims anys, ha sigut sanejar tot allò que d'alguna manera havíem hagut d'invertir de més a la construcció de l'urbanització del Pla de Bastons i que, per tant, allò va suportar una inversió molt gran, que ara estem supersatisfets tots d'haver-ho fet, perquè gràcies a fer-ho al primer moment ara ho tenim fet i que de moment ho hem anat sanejant i, per tant, l'endeutament de l'Ajuntament de Sant Feliu en aquest moment ja ens permet poder tornar a començar a fer noves inversions i, per tant, ens replantejarem de cara a l'any que ve fer noves inversions. Ara que parlaves justament del Pla de Bastons, Joan, com es troba tot el tema judicial amb el regidor de l'oposició, Francesc Prat? Bé, jo el tema judicial crec que està a punt de resoldre's. Estic esperant que aquest tema se resolgui. Tinc moltes ganes que aquest tema se resolgui. Espero que qui tingui que fa responsabilitats sobre aquest tema les agafi. I bé, no descarto de demanar-les si no es agafen. Penso que és un tema injust, injust total, d'una gent que va treballar, que va lluitar, que hi va posar tot l'esforç per donar una resposta de necessitat al poble, que en aquest moment encara tindríem aquella organització dels anys 60 i que, per tant, penso que és un tema injust. La justícia ho dirà, la justícia dirà si és un tema injust o no, però jo el que desitjo és que aquest tema, i de fet he treballat molt perquè aquest tema es resolgués el més aviat possible. Lamento molt que autoritats catalanes, com és el conseller de Justícia, 6 mesos i encara no m'han donat hora per parlar d'aquest tema, o el president de la Generalitat, no m'han donat hora, ho lamento molt, ho tinc que dir. Però he lluitat el màxim que he pogut. Penso que és un tema que s'ha de resoldre i que jo demanaré, evidentment demano't, en el que el tema judicial es doti de més pressupost, si cal, des de les administracions corresponents, però que no pot ser amb mentides acusar amb unes persones que te fan mal, ja no dic políticament, perquè políticament no el fio al cap, en el moment que tu formes part de la política t'exposes a moltes coses, però sí personalment, perquè jo no vull deixar de banda de que s'ha de conèixer que aquesta querella és una querella que s'ha fet personalment i per tant no és el mateix. Jo sí, els demandants d'aquesta querella o el demandant d'aquesta querella és fet una auditoria a l'Ajuntament de Sant Feliu i una auditoria jo ho hagués vist bé perquè està en el seu dret, qualsevol regidor està en el seu dret, però quan et poses en temes personals jo em penso que és una gravetat extrema i penso que fins i tot no se n'és conscient, però bueno, hi ha gent que disfrut fent mal i s'ho passa bé fent mal, i en aquest cas és el que ens ha passat a nosaltres. Però la veritat sempre, sempre, sempre surt. La veritat sempre surt. Jo crec en la justícia i crec en la veritat i un dia tot se sabrà. Des de l'equip de govern vau prometre una auditoria. S'acabarà fent i quan serà la data? L'auditoria s'acabarà fent. L'auditoria és una... Ja hem contactat amb diferents editors perquè puguem mirar la manera d'adjudicar-ho en el que val diners, però que de fet ja hi tenim uns diners en el pressupost d'aquest any, però que l'any que ve ha d'acabar tot resolt, perquè sóc el primer interessat a deixar clar la situació de l'Ajuntament de Sant Feliu, d'allà on venim i allà on som, sóc el primer interessat a deixar-ho clar amb els veïns de Sant Feliu,
després de la confusió que s'ha intentat portar per part d'algunes persones, no de tots, ho vull remarcar en veu alta, no de tots, d'algunes persones de l'oposició, en el que no els hi ha importat que ens llancem els diners en comptat que puguin fer mal a l'equip de govern. I això ho mantinc perquè penso que és la realitat i per tant estic molt tranquil de la gestió, estic molt tranquil dels programes que hem portat, sigui jo l'alcalde de Sant Feliu, estic molt content del poble que hem anat fent a mica tots plegats i evidentment estic molt agraït de la gent que ha donat suport als projectes, que ha mirat els objectius. Sortosament la gran majoria de la gent el que vol és conviure en un poble en què tinguem tots els serveis i tinguem totes les necessitats cobertes. Així doncs, l'auditoria, si s'acaba fent, seria l'any que ve? Seria entre aquest any, pot ser, i l'any que ve ja més assegurat. Un altre tema en l'agenda, Joan, de Sant Feliu de Pallerols és el tema de la zona industrial del poble. Com es troba tota aquesta problemàtica? Bé, la zona industrial de Sant Feliu, jo tinc que dir que com a alcalde i també amb els equips de govern que m'han presidit durant aquests anys de ser alcalde de Sant Feliu, nosaltres vàrem voler en el seu dia que fos l'administració, nosaltres crevem amb el públic, i fos l'administració que fos la gestora de la zona industrial de Sant Feliu, vàrem fer que l'Incasol adquirís els terrenys de la zona, de l'única zona industrial que tenim a Sant Feliu. Això, que en teoria hauria de ser desencallar les coses i posar-se al servei de les empreses del poble, a la realitat no ha estat aquesta. Aquí, fins avui, tinc que dir que tinc que ser crític, però real, amb l'administració, perquè abans no desencallen una cosa, perquè si ara canvien el director, que si ara aquest altre, que si ara aquest altre. Hem perdut l'oportunitat de diferents empreses i en aquest moment, tot i que s'ha manifestat la voluntat de trobar sortides, en aquest moment tenim dues empreses interessades i costa molt de desencallar el tema de l'administració de l'Incasol. Costa moltíssim i, per tant, no puc sentir-me satisfet per part de l'administració de la Generalitat amb el tema de la zona industrial de Sant Feliu. En aquest sentit, també tinc que dir que fa més d'un any que tinc hora demanada amb el president de la Generalitat i que a hores d'ara encara no me l'han donat. I per tant, crític, perquè penso que Sant Feliu s'ha deixat una mica de banda per part de l'administració de la Generalitat. Crític perquè perdem oportunitats. Perdem oportunitats i que això no vol dir gasto per la Generalitat, això vol dir inversió. I per tant, doble crítica en aquest sentit. Espero que la meva demanda arribi i d'alguna manera es pugui resoldre el tema. Si es resol, seré el primer que seré agraït. Però en aquest moment, avui per avui, me sento molt dolgut, sincerament. Doncs queda dit, Joan, ara passem a un tema més social, l'inici del curs escolar. Com s'ha viscut aquí a Sant Feliu de Pallerols? Bé, jo crec que l'inici del curs escolar l'hem començat amb tota normalitat. La suma, diríem, d'un bon professorat, la suma d'una bona instal·lació, recordem que tenim una escola nova de fa 3 anys, 2 anys, la suma del creixement de la població, jo vaig entrar a l'alcalde, érem 70 nens, 72 nens el primer any que era alcalde de Sant Feliu, en aquest moment som 132, això vol dir que la població juvenil ha crescut molt al nostre poble, en aquell moment es replantejava si l'escola era viable, si no era viable, i nosaltres una de les apostes clares que vam fer per l'escola i per l'escola Bressol, la primera aposta social que vàrem fer al nostre poble, i per tant, orgull dels nostres equipaments, orgull. Jo sempre m'agrada remarcar una frase que l'equipament més important d'un poble és l'escola, però quan dic l'equipament no vull dir l'edifici sol, sinó el professorat, la gent que hi treballa, que penso que tenim una gent excel·lent i que per tant no tenim problemes, no tenim cap problema a recalcar, sempre hi pot haver aquella qüestió de que fes-me això o no te faig això, però no tenim cap problema a recalcar per part de ningú i penso que tots mirant els objectius és com es tira endavant.
estem ja pràcticament acomiadant l'estiu i en aquesta època de l'any a Sant Feliu de Pallerols es celebra sempre la festa dels anys 60 que enguany ha portat a Jordi Dan. Com ho veu viure des del consistori? Al final ho vam viure molt bé, però hi vam patir molt, perquè amenaçava pluja, perquè començava a ploure, perquè a l'hora de començar l'actuació va ploure una mica, vam haver d'anul·lar unes actuacions, però al final va fer bo i l'actuació del Jordi Dan va poder sorprendre tota la gent, que va sorprendre de manera magnífica tota la gent que hi va assistir. Si bé tinc que dir que vàrem patir molt, vàrem patir molt. El temps ens va fer una mica la guitza, però vàrem patir molt. Però bueno, no deixa que va ser una festa que hi va participar molta gent, va ser una festa solidària també, que d'alguna manera vam participar a l'ajuda d'on que lliga, en el que jo penso que també és important remarcar-ho, i que, bueno, que ja estem preparant la nova festa de l'any que ve. Si aquí hi seguim tot un seguit d'actuacions que s'han fet durant tot l'estiu, divendres, dissabtes i diumenges, jo he anat a fer una valoració molt i molt positiva, perquè si malgrat el dia de la festa dels anys 60 el temps no ens va ajudar al 100%, sí que ens ha ajudat al 100% amb les activitats d'estiu. No s'ha hagut de suspendre cap de les activitats d'estiu. Hi han sigut les activitats que hi ha participat moltíssima gent d'arreu i, per tant, molt satisfets amb les activitats, tot i que no s'ha acabat, perquè el diumenge que ve és la plec del Santuari de la Mare de Déu de la Salut, que durant matí i tarda hi ha diferents activitats al Santuari de la Mare de Déu de la Salut, tenim l'altre diumenge la Festa de Sant Iscle, i sí que acabem el primer diumenge d'octubre, el dia 1 d'octubre, el dia de les votacions, amb la Festa de Sant Miquel de Pineda. Per tant, penso que hem seguit amb tot un reguitzell d'activitats lúdiques, culturals, creatives, i que hi ha participat moltíssima gent i que moltes d'elles espectacularment, vull dir, com per exemple vam poder fer la pel·lícula de l'estiu 93 aquí a Sant Feliu, en el que va ser una pel·lícula que majoritàriament és gravada a Sant Feliu, majoritàriament, i que per tant va ser un èxit de participació i per tant hem fet des de cinema a balls, actuacions, concerts, hem tingut de tot i que hem de seguir amb aquesta línia. Per tancar ja l'estiu, a nivell turístic, com ha sigut l'activitat del poble? Jo diria que a nivell turístic ha sigut un any bo, diria. Sempre podria ser millor, però podria ser molt pitjor. Ha sigut un any bo, un any positiu, un any que la gent que ha vingut majoritàriament s'ha sentit bé, almenys és el que a mi m'ha arribat, i que, bueno, que hem de seguir amb aquesta línia, que turisme sí, però turisme de qualitat. Turisme sí, però turisme respectuós. Nosaltres estem dintre el parc natural i hem de ser respectuós amb l'entorn, respectuós amb la gent i un turisme més aviat, jo diria, familiar, que és el que ens envolta la nostra comarca, la Garrotxa, d'aquest moment. Hem passat una estona molt agradable als arbres d'en Casals de Sant Feliu de Pallerols amb el seu alcalde, Joan Casas. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I ens retrobarem la setmana que ve amb un altre alcalde de la Garrotxa.